Continuem amb la següent pràctica, que és la pràctica 6 i que tracta sobre la dinàmica del carboni, val, al Sol. En aquest cas anirem un pas més enllà i el nostre model amb el que treballarem distingirà entre la matèria orgànica, el carboni més gruixut, i el carboni més fi, val? Que s'ha descomposat d'alguna manera un poc més. Val? També inclourem el flux de transformació entre aquests dos tipus de matèria orgànica, les entrades per desfronde des de la vegetació, d'acord? I aquesta pràctica consisteix inicialment en un primer exercici, que és dibuixar aquest model en estela, i després teniu en l'exercici 2 que calcular amb les vostres dades de laboratori, calcular els valors tant per a les variables de nivell com per a les variables de flux. D'acord? Tots aquests càlculs estan molt ben explicats així al guió de la pràctica i les entrades, el flux d'entrada al sistema per part del desfronde, així com la transformació, el flux de transformació de la matèria orgànica més gruixuda a matèria orgànica més fina, que és el flux de transformació, aquests valors els buscarem bibliogràficament. Bé, una vegada heu fet els càlculs, el que fareu és anar a Estela i dibuixar el vostre model. Val? El vostre model que tinga el moll i el MOF com a variables de nivell, els fluxos de respiració per als dos tipus de matèria orgànica, el flux de transformació que connecta els dos tipus de matèria orgànica i incloureu les taxes, creareu un model d'ordre 1 en el qual treballarem. Una vegada heu fet els càlculs, incloeu els valors. Val? En aquest cas jo he ficat les dades que he calculat com a exemple i els he posat en grams. Si voleu fer-ho en quilograms, ho podeu fer, però heu de tindre en compte això que heu de treballar en quilograms per a totes les variables, val? Tant els de flux com els de nivell. Com els processos de transformació en el Sol són lentos i nosaltres, quan hem treballat en les nostres dades, el que hem fet és calcular fluxos que van per quilograms de carboni per metre quadrat i dia, el que farem és passar aquestes dades a any. Val? I treballarem almenys en intervals temporals de 30 anys. Com fem això? Doncs és molt fàcil. És anar a tots els fluxos, no? Els fluxos de respiració, val? I el que farem és multiplicar-los per 365. Així, els nostres fluxos, que són diaris, passaran a ser anuals. Això ho farem tant per al MOF com per al moll. D'acord? Una vegada ja tenim el nostre model, ho tenim tot preparat, el que farem és, anar al següent pas, que és explicar com incloure les dades bibliogràfiques.